Hola, em dic Cíntia i sóc de Bolívia. Em dic Raymond, sóc de Nigèria. Sóc de Cuba, sóc de la República Txeca. Sóc colombià i fa un any i mig que estudio català. Sóc de Venezuela i fa un any que vaig començar a estudiar el català. Fa un any i mig que parlo el català. Fa 5 anys que el practico amb els meus amics. Tenia molta il·lusió d'aprendre el català, sobretot perquè vaig conèixer el meu, ara és el meu marit, i volia aprendre també per poder parlar amb ell. Pels meus fills, perquè com que ells parlen català... Jo faig de professor de l'UPC i per això és molt important que em comuniqui amb els estudiants i amb el personal administratiu amb facilitat. M'agraden molt els idiomes. Mentre busco feina, estudio català. També per relacionar-me amb el resta dels pares de l'escola. Hi ha moltes coses que m'agrada de les classes de català. M'agrada perquè hi ha molt bon ambient i els alumnes són molt simpàtics i els professors fan jocs i activitats molt diverses. Les classes m'han ajudat molt a superar la vergonya. Les classes amb el Consorci m'han ajudat molt, moltíssim, perquè estic estudiant amb gent que està en la mateixa situació que jo. Moltes persones de diversos països i d'edats diferents, totes disposades a aprendre un idioma que no és la nostra llengua materna. La manera en què els mestres prenen el seu temps per explicar-ho tot bé i per fer-ho més divertit. Val molt la pena seguir, val molt la pena no deixar-ho perquè cada petit pas ens porta a un nou coneixement i al final he arribat jo, doncs tothom pot arribar-hi. Gràcies al català em sento una mica més catalana. Gràcies al català em sento una mica més català. Per mi Barcelona és la millor ciutat del món. I no puc viure aquí sense parlar la seva llengua. Gràcies al català ara puc afegir una altra llengua al meu currículum. Aprendre català m'ha portat moltes avantatges laborals i he pogut trobar feina. He pogut interactuar millor amb la gent i amb la cultura catalana. Entenc més la gent i la ciutat. Em sento molt més integrada, he pogut aprendre una nova llengua i conèixer una nova cultura. Ara em costa més parlar amb coneguts o amics en català. Les meves relacions socials han millorat molt. Amb el català sé que podré parlar més i més amb els meus amics catalans i tota la gent que prefereix parlar català. Crec que la gent es veu a nosaltres, els aprenents, com si fossin part important per mantenir l'idioma viu. El més important per mi és poder ajudar a la gent que encara no parla el català. La gent quan m'escolta parlar en català m'ajuda moltíssim, és més simpàtica, m'ajuda moltíssim a millorar, a guanyar una mica de fluïdesa, a sentir-me més segur quan parlo, saps? A tenir més confiança. Veig que la gent agraeix molt el meu esforç que estic fent d'aprendre la seva llengua i parlar més en català. El meu consell és que no tingueu por d'equivocar-vos. És normal equivocar-se. De fet, jo crec que amb els errors és quan tu pots millorar una mica més. No us ho plantegeu com una obligació. Parleu de totes maneres. Que no llenceu la tovallola, llegiu, mireu pel·lícules i sèries en català o subtitulades en català i assistiu a les classes. Podem veure la ciutat com si fos una biblioteca oberta per aprendre, saps? I per millorar cada dia el català, saps? Sempre hi haurà algú que us ajudarà a corregir els errors. A tot arreu podem veure català i podem practicar, podeu practicar-lo moltíssim. També us recomano apuntar-vos a altres activitats com la corà o a voluntariat o tenir una parella lingüística. Sé que no serveix per res la vergonya, que al final tothom cometem errors i tothom vol ajudar de millorar. I al final el que s'ha de fer és parlar, parlar i... Que parleu, parleu molt, parleu moltíssim. I... Que parla superbé. Que no tingueu por i ja està. No, ah, vale. No. Ara conec jo, home, no? Right, yeah?
guess I was that cat, all right.